Molt bones. Hola, amics de RFM. Hola, internet. Si no dic això, rebento. Estem aquí prop de Caldes de Montbui, estem al Farell, on veurem la pujada al Farell, Campionat de Catalunya de muntanya, i estarem molt atents sobretot al paper dels pilots RFM, amb Lluís Vigordà en pista, amb Cristian Cifrés, però també els pilots andorrans, amb Code Garner, amb Gerard de la Casa i el seu Seat Córdoba World Rally Car, Joel Capdevila i el gran Eduard Andueza, que intentarem entrevistar-lo perquè sempre se'ns escapa. S'escaparà avui dels micros de RFM, ho veurem a continuació. Parlarem una miqueta del tram i res, com sempre, l'espectacle. Que vagi bé. Salut! La dificultat del tram per mi és principi de tram. Per mi és una miqueta més complicat i ja a partir de segona paella cap amunt ja penso que és un tram bastant bé. Bé, és la primera vegada que debuto a muntanya, o sigui que bastant content, la veritat. Doncs aquí estem, amb Francesc Montner, que bueno, vas guanyar la primera prova. Aquesta d'aquí avui que no plogui, perquè allà no vam poder agafar cap mena de referències ni res, plovent. Anàvem sense rodes d'aigua també nosaltres, ens vam arriscar molt. I avui esperem que el temps ens ajudi i que aguanti. Doncs si farem una referència nova. Ens veiem donant gas a RFM. I ara intentarem a veure si podem anar a parlar el repte que hem comentat. Eduard Andueza, s'escaparà avui dels micros de RFM, ho veurem a continuació. Hombre, senyor Balú, també has mirat els temps o...? No. No? Què, t'has passat bé? Sí, molt bé. Molt bé, que el cotxe funciona millor que l'any passat, no? Una miqueta. Sí? Què li has fet? Mira, goita el Lluís, què? Què? Us heu adormit o no? Que no, home, que hem arribat a la primera. Ara parem a baix. Novetats del cotxe, a part de les rodes, que he vist que ja hem evolucionat a la competició. Res més. Què tal, senyor? Com ha anat? Bé, home, força bé. Bé, tu sempre t'ho passes bé, no? Sí. Sí, el Hem temps, vingut això. has mirat els temps? No. Doncs ja està, Una no? mica, però vamos, tampoc no és el que ens preocupa. Sí. Almenys a mi. Que l'altre dia amb la pluja no t'ho importa guanyar, però vas quedar bé, eh? Bueno, les condicions eren diferents i aquest cotxe a la pluja pues, és més, potser més fàcil de conduir que altres. I el Cortina, que com el tens? El tens aparcat o què? Sí, estem evolucionant. Estic esperant les peces d'Inglaterra i mirarem a veure si la propera no, però la següent intentar-lo fer córrer. Què tal, nois? Bé o què? Bé. M'han dit que no portes les enganxines de RFM o què és això? És que no has mirat bé, Van davant a la cantonada, perquè al retrovisor quedava doblegada.
I era perquè no sortigués amb arruga a la fecatina. Com ha anat? Pues bé, No, la primera. Bé. Pues mira, hem estrenat rodes noves a la segona d'entrenos per provar, perquè no n'havia portat mai. I habituant-nos molt a les rodes cada passada. Hem anat millorant temps i encara penso que haguéssim pogut baixar més, sobretot a les sortides. Arrencant hem arrencat malament cada cop que s'ha frenat, hem tingut que embragar un altre cop i arrencar, i a la sortida cada cop hem perdut temps. Però la part de pujar de tota molt divertida. A mi m'agrada més tipus rally amb cunetes, ficar-te dintre, entre arbres, no tant circuit, però molt divertida aquesta. Crec que he fet 7è de turismes i 4 de classe de grup. Avui hi havia uns Clios, R3, Citroën, el Renault Turbo, que una joia antiga. Oh, i Déu-n'hi-do com pujava. Bueno, pues magnífic, ens alegrem que t'ho hagis passat bé i a sobre amb un resultat prou bo. En quarta posició, bueno, estem dient que, clar, o sigui, competeix Lluís Vigordà amb el seu Seat León al mateix grup que l'amic Gerard de la casa amb aquest Seat Córdoba Borra Radical i que el BMW M3, així que no hi ha res més a dir, tio. Enhorabona. Gràcies. Ens agrada que tu passis bé, ens encanta que siguis pilot RFM. Seguiré sent. Sí, i ja saps que t'anirem seguint, tio, molta sort. Gràcies per baixar vosaltres, nois. Home, de res. Doncs aquí teniu una de les novetats d'avui. El Renault Clio, amb el que Cristian Cifrés va ser subcampió al grup FX. Ara en mans de Toni Arrufat, l'actual campió del grup N. Doncs hem acabat ja la pujada, bueno, l'han acabat ells, perquè nosaltres només l'hem vist, i aquí estem amb el pilot RFM, Cristian Cifrés. Què tal, com ha anat? Bé, molt bé. Per ser la segona cursa, un tercer lloc estava prou bé, i per poques dècimes o com un segon hem fet tercers, però ja està bé. Un tercer lloc tampoc ens l'esperàvem aquí, pensàvem intentar fer quarts amb una mica de sort, i la veritat és que amb rodes noves pot anar molt ràpid i et dones compte de lo que portes entre mans. I aviam si a la propera té més sort el Jordi Galofré, que aquí ha tingut que trencar, ha tingut que plegar perquè ha trencat. Per nosaltres és completament amistat el primer, i després un cop tenim el cas ficat ja quasi ni ens saludem, però el seu és això, venir aquí, dinar tots junts i som-hi. Us esperem a Torrelles. Perfecte, intentarem quan és Torrelles? 16 de juny. És que han canviat el Rally d'Àger, tio. El dia abans, correcte. Ha quedat gravat que no teniu excusa perquè és el dia abans. Perfecte, doncs ja teniu aquí la promo, Cristian Cifrés. Dissabte Focus Extrem, diumenge amb tu al podi, esperem. Esperem. Ens hi ha sort. Molt bé, vinga. Aquí teniu el cotxe de Cristian Cifrés, l'Speed Car. Aquest Speed Car abans era del grandíssim Ramon Plaus. Aquí podeu veure el missatge d'ànims. Des d'aquí també la nostra salutació al Ramon i l'Anna, que van operar el Ramon i està de baixa, un habitual del podi d'aquí del campionat. Així que ànims, Ramon i Anna, a cuidar-se aviat i esperem tornar a veure'ns aquí al Campionat de Catalunya, a RFM. Molt bé, amics d'RFM, amics d'internet, doncs fins aquí la pujada al Farell amb la destacada actuació, Francesc Montner, que ha guanyat, de Cristian Cifrés, que hem parlat amb ell. I lo dit, ens emplacem fins al juny, el dia 15 amb la Focus Extrem i el dia 16 tornem al Campionat de Catalunya de muntanya aquí, a rfmandorra.tv. Moltes gràcies, salut i gas.
hasta serà ni más pilots RCM, eh? ¡Vamos, Lluís! Hola, hola, soy el José.